Hi ha, per una banda, exigència de la ciutadania de ser tinguda en compte. Hi ha també exigència de transparència per part de les administracions públiques, que en les darreres dècades no han estat tot lo transparents que podrien ser, però sobretot hi ha una enorme oportunitat de canviar la relació entre la institució i la ciutadania per avançar en la col·laboració i en una participació de qualitat, no en una participació només simbòlica o puntual, sinó en una participació substantiva. Anomenem un codi de garanties democràtiques per assegurar que el seu ús i l'extensió del design segueix una sèrie de principis democràtics com són la transparència, la traçabilitat, la integritat dels processos, l'accés universal a la participació o el manteniment del caràcter lliure i obert del codi. I això també ho fem per assegurar-nos que efectivament aquesta eina pugui anar extenent-se en altres ajuntaments, insisteixo també que el puguin fer servir organitzacions de la societat civil.